Per Prevenció és un moment molt feliç, la veritat. És el primer servei que gestionem amb l'administració pública i a més que el fet que sigui un Barnahus, que és un servei tan especialitzat en el que és precisament l'ADN de Prevenció, que és la prevenció de l'abús sexual infantil, doncs la veritat és que és un orgull i una molt bona oportunitat de desenvolupar la nostra tasca i la nostra experiència i coneixement. D'una banda, el fet que hi hagi una Barnahus, que s'expliqui què és aquest projecte, que existeixi dintre un entorn de la ciutat, en aquest cas Terrassa estem al centre de la ciutat, d'alguna manera ens ajudarà a que aquest fenomen cada vegada sigui menys tabú. Al final, moltes vegades, molts dels casos de violència sexual infantil passen dintre de la pròpia família i no es donen o costen molt que es puguin sortir a la llum o surten a la llum quan realment ja ha passat molt de temps. El fet que puguem parlar-ne i visibilitzar el problema social fomenta que cada vegada sigui menys tabú i, per tant, puguem intervenir-hi abans també. Hi ha una part de tot el que és el treball de l'àmbit de l'atenció social que ja està fent aquest canvi, aquest canvi de mirada, de treballar cada vegada més posant la persona al centre. És cert que en alguns casos es pot anar més ràpid o menys i en alguns casos també el que es necessita a nivell de recursos per fer un model d'atenció més centrat en la persona és molt més elevat, però penso que estem en aquest camí i tant que és extrapolable. És a dir, al final, si una dona pateix una situació de violència masclista, tot el que li puguem evitar de revictimització millorarà també el seu procés de recuperació. Qui diu una dona que ha patit violència masclista, un infant que ha patit també una situació de maltractament o una persona gran que en lloc de sortir del seu domicili el que fem és que l'entorn s'adapti a les seves necessitats o que els centres on viuen les persones grans cada vegada també tinguin una orientació molt més familiar, molt més de llar, molt més centrada en l'atenció a la persona.